La grua va arribar al segon pis i el bomber automàticament, quan aquesta s'aturà, entrà per la finestra. No hi havia ningú dins. Tornà a muntar a la màquina i apretà un botó per a seguir cap amunt. Tenia molta pressa. Però la lentitud en què es movia aquell gegant provocava una angoixa terrible. La impaciència d'aquell valent oficial es notava en els moviments del seu cos, perquè el foc seguia menjant terreny. Al tercer pis va parar per ajudar a eixir a un home amb cara d'haver passat per una de les pitjors situacions de la seva vida. Al pis 4 va recollir una parella de vells, probablement asiàtics, també molt preocupats. Ell duia uns pantalons de quadres blaus i blancs i ella un cridaner vestit roig. I és ahí quan el dubte va fer presència en el bomber. L'espai a la grua era reduït i començava a moure's, però quedava encara un pis més. El dubte va durar un instant, però no es podia vacil·lar i havia que continuar. Ja camí del cinquè, es veia com una mare amb el seu fill menut s'ofegaven, quasi sense poder respirar, envoltats pel negre fum que sortia com un huracà d'aquella trampa mortal. I sense poder suportar-ho més, saltaren a la grua. Abans de llegir el dictat, ens anem a fixar en algunes paraules destacades. Per exemple, grua, havia, movia, tenia, seguia, impaciència. Tenen en comú que es junten una i o una u amb una altra vocal, però aquestes van davant. Si la i i la u van davant, les síl·labes se separen. En canvi, per exemple, en automàticament, o anem un poc més avall, angoixa, eixir. En aquests casos, la i i la u van darrere. Per tant, es forma diftong i les dues vocals perteneixen a la mateixa síl·laba. També tenim el cas de quan, o un poc més avall, quatre, quasi, en el que qua, que, qui o wa, we, wi sempre formen diftong. I després
la paraula reduït. Reduït. Porta dièresi en la I. Per què? Perquè la I va darrere, però volem que soni més fort. Per tant, tindríem que accentuar-la, però com és aguda, que no acaba ni en as, es, is, os, us, en in ni vocal i no podem accentuar-la, fiquem dièresi. La grua va arribar al segon pis. La grua va arribar al segon pis. I el bomber automàticament coma, quan aquesta s'aturà, coma, entrar per la finestra. Entrar per la finestra. Punt i seguit. No hi havia ningú dins. No hi havia ningú dins. Punt i seguit. Tornar a muntar a la màquina. Tornar a muntar a la màquina. I apretar un botó per a seguir cap amunt. I apretar un botó per a seguir cap amunt. Coma. Tenia molta pressa. Tenia molta pressa.
Però la lentitud en què es movia aquell gegant, punt i seguit abans, però la lentitud en què es movia aquell gegant però la lentitud en què es movia aquell gegant provocava una angoixa terrible. Provocava una angoixa terrible. Punt i seguit. La impaciència d'aquell valent oficial la impaciència d'aquell valent oficial es notava en els moviments del seu cos. Es notava en els moviments del seu cos. Coma. Perquè el foc seguia menjant terreny. Perquè el foc seguia menjant terreny. Punt i a part. Al tercer pis va parar. Al tercer pis va parar. Per ajudar a eixir a un home. Per ajudar a eixir a un home. Amb cara d'haver passat amb cara d'haver passat per una de les pitjors situacions de la seva vida. Per una de les pitjors situacions de la seva vida. Punt i a part. Al pis 4 va recollir una parella de vells. Al pis 4 va recollir una parella de vells. Coma. Probablement asiàtics. Probablement asiàtics. Coma. També molt preocupats. També molt preocupats. Punt i seguit. Ell duia uns pantalons de quadres blaus i blancs. Ell duia uns pantalons de quadres blaus i blancs, coma. I ella, coma.
un cridaner vestit roig. I ella, un cridaner vestit roig. Punt i seguit. I és ahir quan el dubte va fer presència en el bomber. I és ahir quan el dubte va fer presència en el bomber. Punt i seguit. L'espai a la grua era reduït. L'espai a la grua era reduït. I començava a moure's. I començava a moure's. Però quedava encara un pis més. Però quedava encara un pis més. Punt i seguit. El dubte va durar un instant. El dubte va durar un instant. Però no es podia vacilar. Però no es podia vacilar. Hi havia que continuar. Però no es podia vacilar, hi havia que continuar, punt i a part. Hi havia que continuar, punt i a part. Ja camí del cinquè, ja camí del cinquè, es veia com una mare amb el seu fill menut s'ofegaven. Es veia com una mare amb el seu fill menut s'ofegaven, quasi sense poder respirar, envoltats pel negre fum que sortia com un huracà. Quasi sense poder respirar, envoltats pel negre fum que sortia com un huracà d'aquella trampa mortal, que sortia com un huracà d'aquella trampa mortal. Punt i seguit. I sense poder suportar-ho més, i sense poder suportar-ho més,
Saltaren a la grua. Saltaren a la grua. Bé, ara el llegirem una vegadeta més, tot sencer, per si algú s'ha deixat alguna coseta. La grua va arribar al segon pis i el bomber automàticament, quan aquesta s'aturà, entrà per la finestra, punt i seguit. No hi havia ningú dins, punt i seguit. Tornà a muntar a la màquina i apretar un botó per a seguir cap amunt, tenia molta pressa, punt i seguit. Però la lentitud en què es movia aquell gegant provocava una angoixa terrible, punt i seguit. La impaciència d'aquell valent oficial es notava en els moviments del seu cos, perquè el foc seguia menjant terreny. Punt i a part. Al tercer pis va parar per ajudar a eixir a un home amb cara d'haver passat per una de les pitjors situacions de la seva vida. Punt i a part. Al pis 4 va recollir una parella de vells, probablement asiàtics, també molt preocupats, punt i seguit. Ell duia uns pantalons de quadres blaus i blancs, i ella, un cridaner vestit roig, punt i seguit. I és ahir quan el dubte va fer presència en el bomber, punt i seguit. L'espai a la grua era reduït i començava a moure's, però quedava encara un pis més, punt i seguit. El dubte va durar un instant, però no es podia vacil·lar, i havia que continuar, punt i a part. Ja camí del cinquè, es veia com una mare amb el seu fill menut s'ofegaven, quasi sense poder respirar, envoltats pel negre fum que sortia com un huracà d'aquella trampa mortal, punt i seguit. I sense poder suportar-ho més, saltaren a la grua.